Bon dia. Comença el seu bon dia. Està bastant ennubulat, és el que hi ha, però en principi la previsió és de que el temps s'ha d'anar millorant al llarg del dia. No hi ha d'haver pluja. He sortit d'aquí de Llodio, que tot això, per cert, és bastant lletjot. Ara Caldo, Llodio, vaig arribar per una carretera supertransitada, amb molts camions. Va haver un camió que el desgraciat no em va atropellar, no de miracle, sinó perquè em vaig apartar, em vaig tirar cap al voral. Vaig veure que el tio no frenava i venien cotxes de cara perquè estava molt transitada aquella nacional, i quan ja el tenia, el sentia just a tocar, em vaig fotre el voral que hi havia de 2 pams, que baixava, hi havia un esglaó fins i tot de l'asfalt, perquè no era asfalt, sinó que era un canal, de fet era un canal com de formigó per desaiguar. I m'hi he fotut i el tio m'ha passat a 2 pams, bueno, en fi. Però bueno, no va passar res, però bueno, tot això va ser bastant lletjot, aquest final d'etapa. Zona aquesta de la Caldo, concretament, i molt industrial, i no sé. Però bueno, ja acabo de sortir i he agafat una carretereta que tela. Aquesta carretera és l'essència de les carreteres que vull fer. Sortir un bici tranquil·la, estreteta, sense trànsit, per gaudir. I avui el dia té un cert desnivell. Sobre paper marca més de 2.000 metres de desnivell. Serà uns 100 quilòmetres de longitud, que no és massa, pel desnivell, bueno, i sobretot que ahir, com que vaig arribar tard perquè amb la pluja que em vaig trobar i tal, vaig sortir gairebé a les 11 i clar, vaig arribar cap a les 5 aquí, allà a Caldo, i no he tingut massa temps per descansar, però bueno, que a part al final de l'etapa va ser bastant matxacón, amb molts tobogans, rampes del 8-10%, i l'última pujada que vaig fer en rampes del 16 fins i tot, em va deixar una fatiga acumulada ja a les cames. Però bueno, avui m'ho prendré per, com a dia de recuperar, tranquil·let, xino-xano, fins a l'alberg Alto Miera, que ja suposo que dormiré bé. Un alberg que està aïllat al mig de la muntanya. Així que vinga, som-hi, a disfrutar del dia. Ara, el paisatge és el mateix, evidentment. Guapo, Doncs ja estic en plena pujada al port d'Elices.
que pel que he mirat el desnivell, avui el perfil, sembla que serà durillo. Així que m'ho prendré en calma, però bueno, falten per acabar l'etapa i arribar a l'alberg d'Altomiera, allà a Sant Roque de Miomiera, falten uns menys de 25 quilòmetres. Vull dir que ara amb calma, xino-xano, és molt d'hora, que avui he pogut matinar i sortir d'hora com m'agrada, i res, a gaudir de l'entorn. Val, doncs no faré el Puerto de Lices, perquè just als inicis de les primeres rampes hi havia he agafat un desviament cap a Bustablado. He fet una baixadeta, però ara em començarà la pujada. No sé què he de pujar, però el perfil l'he mirat ara una mica i m'esgarrifa. Crec que hi haurà desnivells d'aquells potents que no m'agraden massa, però bueno, cap allà que vaig. Bueno, això és molt maco, però ja sé que estic pujant. Estic pujant l'alt de los Machucos. És una salvatjada amb rampes de més del 20%. És a dir que no sé si hauré d'anar a trossos caminant o no, o què, però bueno, que es farà llarg això. Bueno, efectivament, puc pujar això pedalant. No sé si s'apreciarà amb la càmera el desnivell, però és un mur autèntic. Només s'arrossega la bici, vaja, estic caminant. Només s'arrossega la bici i ja m'està costant un esforç. Espero no gastar les cales de les sabates caminant. Vaig per la zona de gespa, que suposo que serà menys agressiu que l'asfalt. Bueno, amb calma i cap a dalt. Aquí baixo i ho faig caminant. Brincat amb la mia també, no sé com. No sé si és tifa de vaca o és herba o jo què sé, no sé com ho he fet. Quin maniat, les mans les tinc netes. En fi, aquí ve una altra rampa del 20%, som-hi. Tot això són